El període 1945-1973 és l'objecte d'este tema que desenvoluparem en dues sessions. Una primera, que estarà dedicada a les economies occidentals, i una segona, que estarà dedicada a les economies americanes, asiàtiques i africanes. Les economies occidentals, durant aquest període, van obtenir unes taxes de creixement molt elevades i el seu nivell de vida va arribar a alcançar un nivell que mai s'havia conegut. Per això, és ben reconeguda en els europeus com l'edat daurada del creixement econòmic, l'edat daurada d'Occident. Eixa edat daurada va començar amb un desastre com la Segona Guerra Mundial. La Segona Guerra Mundial va ser molt més cruel, molt més destructiva, amb més morts i ferits que la Primera Guerra Mundial. En la Primera Guerra Mundial, quan parlàvem de la Primera Guerra Mundial, parlàvem molt breument dels problemes econòmics que portaren a la guerra. En aquesta ocasió farem el mateix. No serà del nostre interès parlar dels problemes econòmics que portaren a la Segona Guerra Mundial. És una història ben coneguda, la de l'ascens de Hitler al poder en Alemanya, de Mussolini en Itàlia, i els problemes dels feixismes i els problemes de les democràcies que van portar al conflicte internacional. Sí que cal recordar, perquè s'ha de tindre molt present, que els països europeus estaven molt golpejats per la crisi de 1929 i especialment Alemanya es sentia afectat per les conseqüències de la Primera Guerra Mundial. Recordeu que aquestes conseqüències de la Primera Guerra Mundial van ser les de tindre que pagar unes quantitats que eren les reparacions de guerra, perquè tots els països que perdrien una guerra necessàriament havien de pagar als vencedors tots els costos, totes les destrossos, totes les pèrdues econòmiques que s'havien patit durant la guerra. En la Segona Guerra Mundial, les situacions seran prou diferents, com veurem dintre d'un moment. Des del punt de vista de la gravetat de la guerra, des del punt de vista econòmic de la gravetat de la guerra i des del punt de vista humà, la Segona Guerra Mundial va ser molt més greu que la Primera. En la Segona Guerra Mundial el nombre de morts va arribar a alcançar quasi els 40 milions. Aquests 40 milions de morts principalment es varen sentir a la Unió Soviètica. La Unió Soviètica era un nou règim que havia sorgit a partir de l'imperi rus en 1917 i bona part de la guerra es va desenvolupar en el seu territori. Polònia, amb 6 milions i mig de morts, Alemanya, amb 6 milions de morts, van ser altres dels països que més van sofrir la guerra, o més van patir la guerra. Podeu veure que la majoria dels països que van patir aquesta guerra són països de l'est. Els països occidentals, França, Itàlia i el Regne Unit, també van tindre en torn al mig milió de morts durant aquest període bèl·lic. Per tant, la primera idea és, en termes humans, la guerra va ser molt més greu que la Primera Guerra Mundial. En termes econòmics, o comptables, si voleu, és a dir, quantes van ser les pèrdues que es van produir, també la Segona Guerra Mundial va ser molt més destructiva. Els bombardejos de les ciutats, de les fàbriques, de les vies fèrries, la pèrdua de ferrocarrils, de fàbriques, de màquines... Tot allò va provocar que les ciutats, com aquesta que teniu en la diapositiva, acabaren destrossades després de la guerra. El que és sorprenent, i és el que s'ha d'explicar, és perquè una guerra tan destructiva va tindre una recuperació tan ràpida. El gràfic compara les dues guerres, la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial. El gràfic o la línia
blava representa la Primera Guerra Mundial, la línia roja representa la Segona Guerra Mundial. Com podeu veure, la primera característica és que la crisi que acompanya la Segona Guerra Mundial és més greu que la de la Primera. Com podem veure aquesta gravetat? Fixeu-vos que la línia baixa més que la de la Primera Guerra Mundial. La línia roja baixa més. És a dir, si en 1938 el nivell del PIB per càpita de l'Europa Occidental, la mitjana de l'Europa Occidental, era de 100, 9 anys després havia arribat al nivell més baix i aquest nivell era d'entorn al 82-83%. Al contrari, en la Primera Guerra Mundial, partint del mateix nivell, 100, el nivell, aquest PIB per càpita només va baixar fins al 87-88%. Per tant, la caiguda va ser més gran en la Segona Guerra Mundial. És el que estava dient fa un moment. N'hi ha una major mortalitat i també n'hi ha una major destrucció. Però si us fixeu a partir del punt més baix, el creixement que ve després de la Segona Guerra Mundial és molt més accelerat que el creixement que ve després de la Primera Guerra Mundial. Aquest període és el període de recuperació. I el que ens diu és que la recuperació després de la Segona Guerra Mundial va ser més ràpida que la recuperació després de la Primera Guerra Mundial. I aquesta és la incògnita que hem d'explicar. Per què aquest creixement econòmic va ser tan ràpid després de la Segona Guerra Mundial? El resum de les explicacions que vindran després és relativament senzill. Després de la Primera Guerra Mundial, els països van competir i van tractar d'obtindre avantatges del que havia passat en la guerra. Els vencedors tractaren de treure benefici dels perdedors. Després de la Segona Guerra Mundial, aquesta situació no es va tornar a produir. Després de la Segona Guerra Mundial, els països vencedors van tractar d'ajudar als països perdedors. De manera que la frase més adequada o la paraula més adequada per a explicar el que va passar després de la Segona Guerra Mundial és la cooperació, la solidaritat entre els països. Després de la Primera Guerra Mundial no va existir ni cooperació ni solidaritat. Per tant, el punt important a partir d'aquest moment és tractar d'explicar per què la recuperació va ser tan important després de la Segona Guerra Mundial.